On anirem? Esplugues de Llobregat. Esplugues és una ciutat que forma part de la comarca del Baix Llobregat i està situada al costat de Barcelona. Una ciutat ceramista. En el passat tenia una gran tradició ceramista. Hi havia una gran producció de ceràmica gràcies al fet que les terres de la zona són molt bones per fer fang. El fang és un material natural que serveix per fer ceràmica. Què visitarem? Els museus d'Esplugues de Llobregat. Com la ciutat té aquesta tradició ceramista, es van crear dos museus que formen un conjunt molt important a Catalunya. Museu Can Tintorer, Museu de Ceràmica La Rajoleta. On farem l'activitat? Museu Can Tintorer. Can Tintorer és una antiga casa senyorial transformada en el primer museu de la ciutat. Al seu interior trobareu la col·lecció de rajola de mostra de Salvador Miquel. Salvador Miquel fou un col·leccionista que arribà a reunir més de 3.000 rajoles. Va ser un dels primers en valorar les rajoles com a testimoni del passat i part important del nostre patrimoni. A la seva col·lecció hi ha rajoles fetes entre els segles XIV i XIX. Museu de Ceràmica La Rajoleta. La Rajoleta és el nom que li va posar la gent d'Esplugues a la fàbrica de ceràmica Pujol i Bausis. Avui és un recinte únic, amb gran diversitat de fons de ceràmica i un museu que ens explica la seva història. El museu ens explica com feien ceràmica fa 150 anys. La fàbrica Pujol i Bausis fou una gran productora de ceràmica arquitectònica, és a dir, peces que es col·locaven a diferents parts dels edificis. Què aprendrem? Com es feien les rajoles? Coneixerem el procés de creació de les rajoles pas a pas. Començarem amb l'obtenció del fang com a matèria primera i arribarem al modelatge i decoració de les rajoles. Veurem les transformacions d'aquest procés des dels creadors del segle XIV a les fàbriques dels segles XIX i XX. Què descobrirem? Innovacions amb la industrialització. Compararem la creació de rajoles i les tècniques que utilitzaven els artesans a l'obrador amb la dels treballadors de l'antiga fàbrica Pujol i Bausis. Rajola del segle XVII. Rajola de finals del segle XIX, inicis del XX. Visitarem els antics forns de la fàbrica i descobrirem el seu funcionament. Veurem per a què s'utilitzava cada tipus de forn i els diferents materials que s'obtenien. Quina activitat farem? La rajola, the making of. Visitarem els museus d'Esplugues, on veurem els canvis i avenços en el procés de creació de les rajoles al llarg dels segles. Començarem pel Museu Can Tintorer, on veurem la producció més tradicional. I després, a la Rajoleta, veurem les innovacions que porta la revolució industrial a la producció de ceràmica. Us esperem!